En primer lloc, hola, benvingudes a totes en aquesta roda de premsa. Perdoneu el retras, ja entrem en matèria. Avui a l'Ajuntament de Palma estem de celebració perquè celebram el desè aniversari de l'entrada en vigor de la llei 27/2007, que va ser la llei que va reconèixer oficialment en el nostre estat les llengües de signes espanyoles. El llenguatge, com sabem i comprovam, és un instrument bàsic de comunicació. El coneixement i ús d'una llengua afavoreixen i possibiliten l'accés i la transmissió tant del coneixement com de la comunicació, de la informació, perdó. I a més és un canal bàsic de vertebració en les relacions individuals i socials. Com podem comprovar, el llenguatge és doncs una eina fonamental per a les societats. Avui, com vos deia, celebram a l'Ajuntament de Palma també aquesta posada en marxa de la llei 27/2007 que es va aprovar el 23 d'octubre. I aquesta llei va suposar una passa importantíssima en la conquesta d'un dret fonamental, que és el dret a la comunicació amb l'entorn. Aquesta, per tant, avui el que celebram és una llengua que compleix oficialment 10 anys. I deim oficialment perquè els primers antecedents històrics que tenim a Espanya del llenguatge de signes es remunten en el segle XVI, quan els monjos varen començar a idear un llenguatge per als seus alumnes sords. Tot i que aquesta llei va ser aprovada en el mes d'octubre, avui, el dia 14, és el dia que se commemora oficialment la posada en marxa d'aquesta llei. I se va escollir precisament el dia 14 de juny, perquè va ser el 14 de juny de l'any 1936 quan es va constituir la Confederació Nacional de Persones Sordes en el nostre estat. Aquesta confederació va ser en aquell moment i ha estat durant tots aquests anys l'agent catalitzador més important que ha estat al costat de les seves federacions i associacions de totes aquelles iniciatives que han estat orientades cap a la conquesta dels drets de les persones usuàries de les llengües de signes. Aquesta llei, per tant, és una mostra més de com serveixen les lluites socials i de la societat civil en general. Gràcies precisament al treball coordinat que durant tots aquests anys ha estat fent la Confederació Nacional de Persones Sordes, el moviment associatiu, les famílies de les persones sordes, els centres educatius que han acollit també alumnat sord, les pròpies administracions públiques i, per suposat, les administracions del tercer sector, aquestes llengües varen passar fa 10 anys de ser les que estigmatitzaven socialment a les persones sordes a considerar-se llengües reconegudes i valorades en el si de la nostra societat que construïm de manera diversa, multilingüe i multicultural. Com sabem, les persones sordes no sempre poden accedir a la informació i a la comunicació satisfactòria amb el seu entorn. I d'això en tenim un dèficit, les administracions públiques, perquè aquesta llei que avui commemoram estableix unes determinades obligacions per part de les administracions públiques en les seves relacions amb les ciutadanes i ciutadans que siguin sordes o sordcegues. És per això que tenim l'obligació de disposar d'adaptacions visuals i acústiques que permetin la millora en l'audició i en la recepció de la informació. I també estem obligats a tenir els mitjans de suport necessaris perquè la comunicació amb les persones sordes sigui satisfactòria per a elles, sobretot. En aquest sentit, volem destacar la tasca feta per la regidoria d'accessibilitat en l'oficina, la regidoria d'infraestructures, perdoneu, en la creació de l'oficina d'accessibilitat que ja ha posat en marxa aquests 2 anys moltes mesures encaminades a rompre aquestes distàncies que marquen moltes vegades de manera injusta les administracions públiques amb les persones que tenen diversitat funcional. Però, en el cas de les persones sordes, encara ens queda una tasca molt important a fer. Per això, avui, en definitiva, el que estem celebrant és la capacitat que va tenir la nostra societat fa 10 anys per aixecar ponts de sensibilització i de coneixement mutu i comprovam cada vegada més com s'imposen també en el si de les administracions públiques els principis de solidaritat i d'equitat social que suposen per a nosaltres com a governs verdaderes obligacions fonamentals.
l'autonomia de les persones en les seves relacions amb els altres i especialment en les administracions públiques, i així ho estableix la pròpia llei, esdevé urgent. I per això hem de contribuir a crear una societat més justa i més igualitària, donant també tots els mitjans necessaris a les persones sordes perquè es puguin relacionar de forma autònoma amb les administracions. I és per això que des de l'Ajuntament de Palma, arrel de diferents reunions que han tingut en la pròpia Federació de Persones Sordes i amb altres associacions de persones sordes i usuaris sords i sordes que han vengut a veure'ns, hem establert que a partir del mes de setembre començarem a estudiar i a la vegada implantar ja un determinat tipus de mesures que pensam que són molt necessàries i molt urgents per nosaltres. En primer lloc, a partir dels mesos de setembre i octubre, posarem en marxa a l'Escola Municipal de Formació uns cursos bàsics de llenguatge de signes que seran de caràcter obligatori per totes les persones, totes les funcionàries i funcionaris que tenim treballant a les oficines d'atenció a la ciutadania. Per tal de que, quan les persones sordes acudeixin a les nostres oficines, sentin que aquell no és un espai hostil per a elles i que sentin també que les administracions sabem que tenen la voluntat i la necessitat de relacionar-se amb nosaltres i puguin ser atesos al manco amb uns mínims de comunicació que tenen a veure bàsicament amb una qüestió de drets fonamentals. Així mateix també estudiarem posar en marxa una inversió important econòmica per aparells de suport. Quan parlem d'aparells de suport, parlem per exemple de telèfons de videotrucades i altres sistemes molt moderns que estan començant a sortir ara i que tenim exemples d'altres administracions, com per exemple Màlaga o la pròpia Junta d'Extremadura, que ja han començat a posar en marxa sistemes de vídeo interpretació mitjançant canals de YouTube o mitjançant també nous sistemes que ara s'estan començant a publicitar, com per exemple el sistema d'ES Visual, que sembla ser un sistema que funciona bastant bé i que nosaltres a l'Ajuntament de Palma volem estudiar com posar-ho en marxa per poder donar un servei encara molt més complet als nostres usuaris i usuàries sordes. I així mateix contemplam també de cara a l'any 2008 la creació de noves places a l'oficina d'accessibilitat, però per donar servei a tot l'Ajuntament. Quan ens varen plantejar per primera vegada la creació d'aquestes places, varen pensar en primer lloc que necessitaven places d'intèrprets de llengües de signes. Continuem pensant que aquesta és una necessitat, però gràcies a les darreres reunions que han tingut amb la pròpia federació i amb persones, associacions de persones sordes, ens hem assabentat també de la necessitat de crear places per a persones sordes. Per tal que aquestes persones sordes puguin, en primer lloc, entrar a fer feina a les administracions públiques, que no és més que un dret que tenen les persones amb diversitat funcional. I, a més, d'aquesta manera també volem fer un exercici d'empoderament de les persones sordes de la nostra societat, per tal que elles també puguin ser un nexe d'unió i de comunicació importantíssim amb les usuàries i usuaris sords que tindrem a l'Ajuntament de Palma i que esperant que a partir d'ara tinguin una relació molt més directa i molt més diària gràcies a tots aquests serveis que volem posar en marxa. Totes aquestes propostes, en definitiva, per respondre per part d'aquest equip de govern a la necessitat de sumar esforços perquè totes i tots, sense exclusió, puguem exercir els nostres drets com a ciutadans i ciutadanes. Com vos dic, enguany estem de celebració, celebrem els 10 anys d'una nova llengua en el nostre estat. També celebrarem durant uns períodes de l'estiu el 75 aniversari de la posada en marxa de l'Associació de Persones Sordes, que per cert la va posar una dona, imagineu-vos, l'any 1936, una dona liderant una organització d'aquest estil. I avui mateix, també, dia 14, durant tot el dia, la Federació de Persones Sordes estarà ubicada a una paradeta a la zona de la plaça Espanya, plaça Porta Pintada, per poder donar també informació respecte a la celebració que estem fent avui i a la necessitat de que entre totes i tots construïm una societat on les persones sordes sentin que són també ciutadanes de primera.
I sense més, vull donar pas i l'agraïment absolut per part d'aquest equip de govern a Margarita Hernández, que avui ve en representació de la Federació de Persones Sordes. Ella és pedagoga i en aquest moment és la coordinadora de projectes de la Federació de Persones Sordes, que també vos dirigirà unes paraules. Primer de tot, abans de començar, volia donar les gràcies i agrair a la col·laboració de l'Ajuntament de Palma i també com a altres institucions públiques per donar suport en aquest dia tan assenyalat per les persones sordes. Com és dir que tots ens ajuntem, com a dir, no veurà, avui és un dia molt especial per les persones sordes, especialment que fa 10 anys d'aniversari, de reconeixement d'aquesta llengua com a llengua oficial i també llengua natural de la comunitat sorda. Avui en dia encara queda molt de camí per recórrer, per arribar a la inclusió total de les persones sordes i especialment com enguany que el lema del Dia Nacional de la Llengua de Signes és l'educació i com la llengua de signes és fonamental per la inclusió educativa i pel dia a dia de les persones sordes en tots els àmbits, tant com és l'àmbit educatiu, com és l'àmbit de cultura, com és l'àmbit d'administració pública, per anar a un tràmit, etcètera, en moltes situacions, i sobretot que aquesta dona molta oportunitat i facilita l'accés a la comunicació. I moltes gràcies, i esperem que m'ho esperem a la taula informativa a Plaça Espanya tot el que vespre, quan vulguem. Molt bé, moltes gràcies. Gràcies a vosaltres.